Hola, bona tarda família. Soc la Mireia i treballo a la Biblioteca Popular de la Fundació Il·lura, a aquesta biblioteca. Quina il·lusió tornar-nos a retrobar en una altra hora del conte. Què us hem portat avui? Doncs un conte molt divertit. Us volem ensenyar, explicar una protagonista molt especial, l'Olívia. La coneixeu? Aquesta porqueta és molt entremaliada i no para. Voleu saber quines aventures en el seu primer llibre ens explica? Doncs mireu, l'Olívia l'ha escrit i l'ha il·lustrat a l'autor, el Ian Falconer, de l'editorial Andana. I com comença aquesta història? Mireu-la, aquí la tenim. Aquesta és l'Olívia. L'Olívia sap fer moltes coses bé i veiem que aprèn a cantar. A veure què més aprendrà a fer. És boniqueta, aquesta porqueta. És molt bona quan es tracta de deixar esgotada a la gent. Ho veieu quantes coses fa? No para, inclús s'esgota ella mateixa. Clar que sí, però l'Olívia té un germanet que es diu el Ian i aquest sempre la imita. La veieu? Ella es pinta els llavis de color vermell i l'Ian, el seu germanet, també la imita. I clar, l'Olívia es cansa i aleshores a vegades mireu què fa. Com si fos un monstre. I clar, el germanet petit de l'Ian marxa espantat. Una miqueta trapella, no, fer això al germà petitó, però és que la nostra Olívia està cansada, no ho vol. A vegades els germans... Bé, ara us presento a la família de l'Olívia. La mare, el pare, el germà i el nostre supergos, en Perry. I també té un gat, l'Edwin. Que bonics, quina gran família, que bé. I sabeu què fa pel matí? El treu, però l'arrossega literalment el gat. Aquesta Olívia fa les cosetes una mica a la seva manera, no? A veure què fa pel matí. Vosaltres també ho feu? Raspalla les dents, es pentina, ella les orelles, clar, de porqueta. I, clar, torna a entrar al gat. Que curiós, Quines cosetes que fa aquesta Olívia. Però mireu, el que li encanta i li agrada moltíssim és emprovar-se tot l'armari, tota la roba. Bé, jo diria que es disfressa. I ho veieu, que curiós. El color vermell li agrada molt, Sempre porta algun detall de color vermell. Que bonic. Quins vestits. Que bé. Quins banyadors. Quins jerseis. Quines motxilles. Quines bambes. Que boniques. Bé, la nostra Olívia li agrada molt la platja. A nosaltres també. Quina pilota, si és més gran que ella. I creu que quan ha d'anar al mar hi ha d'anar ben preparada per nedar. Jo també ho veig i també ho penso. Que bé, sí, ben preparats sempre. La seva mare, a l'estiu passat, quan era una miqueta més petita, li va ensenyar a fer castells de sorra. I jo ja us he dit que la nostra Olívia no hi ha repte que no pugui superar. Sempre tot a lo gran. A veure què farà aquest castell de sorra. Que el veieu? Us recorda algun edifici? Doncs sí, l'Empire State. Que bé, que gran, que impressionant. Aquesta Olívia. Bé, ara és una miqueta hora de descansar. A vegades li agrada prendre el sol. Però em sembla que l'ha pres massa i la seva mare ho veu i diu
cap a casa, som-hi. Clar, ella està en trapella, que prendre el sol, poc ratet, però després no para. Ai, després d'un dia esgotador de platja, toca fer una becaina. Però que li veieu la cara? Ho vol fer l'Olívia? No, l'Olívia no té gens de son. Jo la veig ballant, saltant, cap amunt, cap avall, com si fos una gran ballarina. Què deu estar pensant? Ara ho sabem. Els dies de pluja a l'Olívia li agrada anar al museu. I veieu en quin quadre s'ha quedat embadalida, que aquest quadre sí que té ja molts colors. És l'assaig de ballet de les ballarines de l'Edgar Degas. Un quadre meravellós que podeu venir a veure a la biblioteca amb algun llibre i us l'ensenyarem. I clar, ella es queda embadalida mirant-ho. Què deu pensar? Mireu, ella s'imagina com si fos una gran ballarina abans de l'assaig, abans de la gran obra, davant del seu públic entregat. Vaja, que bé! Però ara, a dins del museu, està mirant el quadre del Jackson Pollock, Ritme de tardor, que aquest, sabeu què? No li agrada. Diu, jo en 5 minuts el podria fer. També us invitem a venir a la biblioteca a mirar els llibres d'aquest gran pintor, d'en Jackson Pollock, i veurem si podem o no fer-ho en 5 minuts. Però la nostra porqueta així pensa. No, que ho ha fet a la paret de casa. Ha imitat el quadre. Veieu la mami? No, això no es pot fer a la paret. Amb un paper el que vulgueu, però aquí no. Clar. Ara és temps de reflexionar. Després d'un bany ben calent, d'un bon sopar, és hora d'anar al llit a veure si l'Olívia ho farà. Però, clar, l'Olívia no té gens ni mica de son i porta 5 llibres per llegir amb la mami. Va, mami, llegeix-me aquests 5 llibres. I la seva mare, no, només un. No, 4, 3. Va, sí, 3, però ni un més. Clar, és que això de llegir abans d'anar a dormir està molt bé. Però aquesta Olívia sempre negociant, Ara sí, les veieu. Juntetes, com llegeixen al llit. Estan llegint un llibre d'una gran cantant d'òpera, la Maria Callas. Uau, impressionant! Us invitem a tornar a venir a la biblioteca a buscar algun llibre sobre aquesta gran cantant d'òpera. Sí, ja veureu quants en tenim si voleu venir. I sí, ara ja sembla que finalment està dormint després d'un gran dia. O encara que estigui dormint, la veieu que està somiant com si fos aquesta gran cantant d'òpera. Que bé que la nostra protagonista, l'Olívia, no para ni dormint. I ara sí, catacric, catacrac, aquest conte s'ha acabat. Ai, que us proposem des de la biblioteca que com la nostra protagonista, la nostra Olívia, doncs us divertiu molt. Com? Emprovant-te vestits, disfressant-te, cantant cançons, fent castells de sorra, el recordeu?
Fent una becaina és necessari una miqueta. Ballant moltíssim, pintant, però no a les parets. En definitiva, que us divertiu molt, que passeu un molt bon estiu. Us desitgem des de la biblioteca. Adeu.